Bueno, passem, doncs, al torn de preguntes. Sí. Hola, bon dia. Gràcies a tots els ponents. Bueno, gràcies a Cosserveis també per muntar aquestes jornades. Els professionals necessitem també d'aquestes jornades. M'ha sorprès alguna de les coses que heu dit, algun dels ponents. Una d'elles, em dirigeixo directament a quilòmetre zero, que has dit que no hi ha cap regulació de les dades que ens ha de donar la companyia. O sigui, m'ha sorprès una mica perquè cada companyia jo sé que dona unes dades diferents, les curves són diferents els uns dels altres, i de veritat no hi ha cap regulació? O sigui, estan obligats a donar dades, però poden donar les que ells vulguin? Per exemple, aquesta seria una, no? L'altra seria un... A vegades en parlem, no?, de que ens falta molt coneixement. Jo sempre faig la proposta de que el que ens falta és un pla d'alfabetització energètica ciutadana. O sigui, els ciutadans no entenen una curva de consum perquè no tenen un simple rebut elèctric. Clar, si no fem un gran esforç tots i totes d'educar, ho tenim una mica complicat. Alguns ens dediquem a això, no?, a ensenyar, a intentar que la gent entengui, no?, que necessita conèixer les seves dades. No? O sigui, no sé si vosaltres teniu, no sé, això seria potser una pregunta a tota la taula, no? Com s'organitzaria un pla d'alfabetització energètica o d'educació global, no?, en el país? Hi havia una altra per aquí. Bon dia. Enhorabona per la jornada. I una pregunta dirigida potser més a la persona de Facua, quan parlava del tema de la protecció de dades i de que les companyies distribuïdores han o no de poder informar del consum, de les corbes de consum, a totes les comercialitzadores i que si això vulnera o no la protecció de les dades del consumidor perquè les dades són pròpies i propietat dels consumidors. Però, és clar, això es va aconseguir o es va afavorir des de la Comissió Nacional de Mercats de la Competència que les distribuïdores haguessin de facilitar aquestes dades a les altres comercialitzadores de mercat lliure per afavorir la competència, perquè aquestes dades no quedessin únicament en els conglomerats, en les matrius de les empreses distribuïdores i que aquestes tinguessin un avantatge competitiu respecte de les companyies de mercat lliure i altres companyies. Com veieu això des de Facua? El tema aquest de la protecció de dades versus afavorir la competència en aquest mercat. Val. Podem recollir encara una pregunta més? Bueno, per qui han demanat? Bueno, si us sembla bé, donem pas a dues preguntes perquè les heu demanat així una mica en extremis. Vinga. Però per donar espai també a que contestin. Hola. Hola, sóc Àngel, d'Energia Justa. Crec que és molt important la digitalització amb el sistema energètic, perquè nosaltres que treballem la pobresa energètica serviria de molt fer unes implementacions amb el sentit del prepagament d'aquesta energia a les persones necessitades. I tenint el sistema digitalitzat de tal manera, podríem controlar els consums i poder-los donar l'energia que necessiten, que seria molt important. De fet, em sembla que ja n'hi ha algun projecte que s'està fent aquí a Espanya, em sembla que és a Calatayud o a Tudela, exactament, no sé exactament, amb el qual tenim aquests comptadors, se li dona una quantitat de calés i cada setmana li van donant i apoderant a la gent sapiguent exactament la quantitat de llum que està gastant i el que li queda pels calés que li han donat per tirar endavant. Jo crec que és molt important i crec que és interessant. Merci. I hi havia una darrera pregunta? Hola, bon dia. Volia saber qual és el marc legal
per la venda peer-to-peer de la energia, del surplus d'energia d'un prosumer. Bé, doncs, anem responent... ja, es pot apropar el micròfon o... Qui s'anima a començar? Ja, Xavier? Val. Us demanaria en brevetat perquè a les 12 tenim la darrera intervenció. Tota la amb quina periodicitat s'han d'informar aquestes dades. No? Pues trobem que Endesa et pot posar les dades amb un decalatge d'una setmana, no? Iberdrola amb un altre decalatge. Llavors, seria important dir, escolta, les dades, tan bon punt les teniu disponibles i les podeu processar, les heu de fer disponibles al consumidor, perquè quan més a prop del temps real, més útils poden ser. No? Pues això és un exemple de la falta de definició d'alguns aspectes de com s'han de proveir aquestes dades. No? La informació, quina informació es proveix, sí que està regulat. Després, marc legal del peer-to-peer, jo, no, o fins on arriba el meu coneixement, no considero que no és possible el peer-to-peer, donat que l'intercanvi d'energia entre particulars no està contemplat per la llei del sector elèctric. No? Sempre, inclús els contractes bilaterals, no? en els quals per, no? fem un productor, un consumidor, aquests contractes bilaterals han d'anar intermediats per una comercialitzadora, sempre que l'energia vehiculi per la xarxa. No? Per la xarxa distribuïdora o de transport, sempre és necessària la intermediació. No puc fer un acord directe entre productor i consumidor, a no ser que el consumidor sigui un consumidor directe de mercat. Perquè s'ha de nominar l'energia que vehicula per la xarxa. Jo haig de dir, jo injectaré aquesta energia com a productor i el consumidor ha de dir, jo consumiré aquesta energia. Per tant, sempre s'ha de nominar a la plataforma d'OMIE o a Red Elèctrica, a l'operador del sistema, sempre han de tenir notificació de quina energia flueix per la xarxa. I a les excepcions dels autoconsums, no? amb el nou escenari legal, doncs hi haurà fluxes d'energia que aniran a la xarxa, i amb l'anterior ja existia també, que poden no estar nominats, però seran instal·lacions per sota 15 kW. Llavors aquesta energia no es nomina, és a dir, no té l'obligació de comunicar, no necessita representant, no? però el distribuïdor i la comercialitzadora faran els mecanismes de compensació. Si la vols vendre al mercat, llavors necessita representant i ja entrem un altre cop en tota l'energia que flueix per la xarxa de distribuïdora, transport, s'ha de nominar al mercat. Jo volia fer una puntualització amb el tema de la corba de càrrega horària, sí que està regulat. L'obligació que tenen les empreses distribuïdores és de posar a disposició tant del consumidor com de l'empresa comercialitzadora el cinquè dia hàbil aquesta corba de càrrega horària. Per tant, es va acumulant dia a dia del període de facturació que s'escollir, sempre amb aquest marge del cinquè dia hàbil perquè aquestes dades s'han de validar. Per altra part, amb el que comentaves amb la nova regulació de l'autoconsum, sí que es contempla fins a 100 kW doncs, aquest mecanisme de compensació d'excedents, que és aquest excedent que, si no tens bateries, doncs has de vessar a la xarxa, es pugui compensar amb aquest contracte que es farà amb la comercialitzadora a un preu que s'estableixi lliurement amb la comercialitzadora, o si s'està acollit al PVPC, doncs és el preu de mercat més els desvios, i ja si es vol fer més negoci, el que s'ha de fer doncs, és vendre aquesta xarxa, ja s'ha de donar alta com a productor i complir les obligacions del productor. Sí, jo més que res per comentar el que s'ha preguntat sobre les dades, no? sobre la protecció de dades. En aquest sentit, nosaltres des de fa quan entenem que com a consumidors, evidentment, que som propietaris i amos de les nostres dades. El que potser aquí hem de distingir és les dades que la distribuïdora pugui tenir de nosaltres. Evidentment, ens les ha de servir, ens les ha de posar a disposició perquè nosaltres en fem el millor ús que considerem. El que potser no, en aquest sentit, el que
i això afavoreix directament la competència, és a dir, la competència ha de venir per la via, entenem, que el consumidor tingui les seves dades de consum, tingui l'accés fàcil a totes les ofertes de les diferents companyies amb les tarifes diferents que puguin ofertar i no tant a que les distribuïdores, que són qui recapten, per dir-ho d'alguna manera, les nostres dades, les facilitin indiscriminadament a totes les comercialitzadores, perquè això el que pot generar és una allau de publicitat no desitjada, no? A part, evidentment, d'una possibilitat de mal ús, no? De que s'arribi aquesta informació a altres operadors o empreses que puguin interferir en aquest procés i apropiar-se d'aquestes dades amb afinitats lícites o no, però en tot cas no desitjades pel consumidor. En aquest sentit, la competència ha de venir per la facilitat que tingui el consumidor d'accés a les seves dades i a les ofertes del mercat de les companyies.